Doncs la Toneta és un projecte que hem començat jo i el Xavi Callau, el meu soci. És un projecte que té la finalitat de fer conèixer Tarragona a través de la gastronomia. El que volem és centrar-nos en ensenyar la nostra cultura, ensenyar la nostra ciutat, però a través de la gastronomia. Ho fem amb unes visites, que anem a veure uns productors i fem que els nostres clients no tan sols coneguin a fer una recepta i què és el que es menja aquí, sinó per què es menja això aquí, per què forma part de la nostra cultura i com ha arribat aquí a través de generació en generació. El que és el Tarragona Impulsa va ser el que ens va fer, com diu la paraula, impulsar directament el projecte, perquè estàvem en un moment que no teníem molt clar per on anar tirant, per on començar, i coneixíem aquests premis i ens vam apuntar, i va ser com una manera d'esperonar-nos a nosaltres i de dir, vinga va, anem a provar-ho, anem a escriure, ens sentem, reunim, fem 4 números, li donem una mica d'ordre a aquestes idees que tenim al cap i ens hi presentem. I va ser una sorpresa, de veritat, no perquè no creiéssim que teníem un projecte bo, sinó perquè va ser una cosa així molt ràpida i tal, i hem tingut la sort de guanyar i clar, ens ha ajudat moltíssim, sobretot al començar a invertir uns diners que d'altra banda ens hagués costat bastant de trobar-los.